Hola, aquest missatge és per tota la població de Cunit. El missatge és clar, no sortiu de casa. I per què? Perquè així guanyarem que la gent no es contagi i tampoc contagiar vosaltres, d'acord? Hem de mantenir la calma, no col·lapsar els serveis d'urgències i sobretot, la millor vacuna per a aquest virus és quedar-se a casa. Adeu, una abraçada a tots! Hola, nens i nenes de Cunit. Soc la Mònica, la infermera de Cunit, i aquest és el Capità Vitamines. Tots dos us diem una cosa: queda't a casa. En recordeu-vos de fer exercici físic a casa, menjar saludable, perquè tot anirà bé. Fins aviat! Hola, sóc la doctora Esther Díaz, metge de família d'aquí de l'ambulatori de Cunit. Jo no em puc quedar a casa perquè vinc aquí a ajudar a la gent que es posa malalta. Des d'aquí us demano a tota la població que, si us plau, ens ajudeu a evitar els contagis, quedant-vos a casa. És responsabilitat de tots, nostra, a l'estar aquí per atendre a la gent que es posa malalta, i responsabilitat vostra és quedar-vos a casa i complir les recomanacions. Només així podrem evitar que aquesta infecció esquitxi a més gent. Així que, si us plau, per responsabilitat de tothom, quedeu-vos a casa. Queda't a casa. Hola, soy Charo, enfermera de Cunit jubilada. Muchos de vosotros me conocéis. Os pido por favor que os quedéis en casa. Es la manera de combatir a este virus, no saliendo de casa. Los que tienen que salir por obligación, los sanitarios, cuerpos de bomberos, policía, transportistas, cadena de alimentación, todos ellos están en la calle para ayudarnos a combatir a este virus y evitar muertes. Por favor, quedaros en casa, que es la única manera de salvar vidas.